En aquest punt de la geografia de Pardines, l'associació Paisatges Vius ha estat treballant últimament per tal de poder restaurar els anomenats estanys del Tarter. Ja falta poc per tal de poder veure l'última actuació que hi han fet. Aquesta ha consistit en retirar tota la matèria orgànica de l'estany nou, tant l'aigua bruta com les primeres capes de sediments. S'ha de col·locar una valla al voltant per evitar que les vaques que hi anaven a beure aigua ho puguin fer. Això havia provocat un estat de conservació molt pobre de l'estany. El bestiar que pastura aquests prats hi va a beure i els feia malbé. I ens trobàvem que hi havia una mala qualitat de l'aigua, no hi havia biodiversitat i, a més, els excrements i el trepig de les vaques bevent al mateix punt d'aigua doncs provocava que les vaques agafessin paràsits i malalties. S'ha construït un abeurador per permetre que les vaques puguin beure. Quan l'estany estava molt alt, ocupava també la zona de la carretera. Es va instal·lar un tub de drenatge per evitar que el nivell d'aigua pugi en excés. La resta és esperar que plogui i l'estany s'ompli. Hem de pensar que com està ara és un nivell baix, això deu fer un pam, i això pot arribar màxim a un metre de profunditat. L'estany nou es va generar arran del terratrèmol del 2004, derivat de la pèrdua d'aigua de l'estany vell, ara congelat. La primera de les actuacions de recuperació es va centrar en aquest primer estany, que conservava encara alguns valors naturals. Perquè el més important de la restauració aquesta no és només restaurar l'hàbitat en si, sinó que hi ha una planta amenaçada, que és una llenga d'oca, és un Potamogeton natans, que n'hi ha molt poques cites a Catalunya. I aquesta era una de les poques localitats on encara hi era. Els estanys es troben a la finca privada de Can Roca, que disposa de diversos punts d'aigua que es restauren periòdicament gràcies a l'acord de custòdia entre la propietat, Paisatges Vius i l'Ajuntament de Pardines. Les actuacions també formen part del projecte 1.000 punts d'aigua de Paisatges Vius i compten amb el vistiplau de Pirinat, el gestor de l'espai, amb el seu ramat. El consistori ha treballat per obtenir els diners de la restauració a través d'uns ajuts de territori.